Hoy hemos ido a las cataratas de Cortés. Hemos tenido un día increíble. Nos lo hemos pasado en grande, una catarata enorme. Imágenes de la catarata. ¿Han visto, no? Fascinante. Y pues ahora estamos en un río que no tengo idea cómo se llama, pero... Río Azul. Río Azul. Oh, Precioso también. es precioso. A ver, aparta que quiero ver el río. Una eternidad más tarde. Què tenim a l'Albert? Però això, està sent com un dia superguai, onades superfàcils. Normalment quan fem surf, en mitja hora agafes 3 onades bones, 4, però avui cada un portem com, no sé, 10, 12 onades bones, o no? I ben pillades, sí, sí. Per tots els nostres fans que vinguin aquí a Costa Rica, Playa Grande, la millor platja per fer surf, per principiants. Sí. La veritat Això és que guai. també va per vosaltres, bobis. Vam 2 setmanetes aquí. Sí. Va. Porfa. Però s'ho passeu de puta mare. És que fins i tot el burro de l'Adrià aquí agafaria una onada. Sí, no hi ha problema, cabrón. El teu Adrià, que tens nòvia! Calla! Ai, que no puc dir. Bueno, això es traurà del vídeo. Bueno, nois. Ens haguem de despertar aquí un hotel de Tortuguero, molt a prop, que anem a veure el parc natural. Anem a deixar les claus, un bon Quin dia és del nostre viatget a Caribe? Dia 2. Ahir vam fer la fortuna. Vam veure unes aigües termals molt guais, que estaven a 40 graus. I pròximament veureu noves coses. Bueno, nois, estem aquí, a Puerto Viejo. Tenim aquestes 3 grills d'aquí. I el Mae, costarriqueño. Alonso. Y el papá del grupo. Mira que pura vida. Carlota, con su novio Biel, que no sé dónde está. ¿Dónde está? Búscamelo. Bueno, nois, estem per Puerto Viejo. Primer dia a Puerto Viejo. Bueno, segon dia perquè hem dormit aquí. Sí. I, bueno, anem amb el grupet aquest que us hem ensenyat ara al plano d'abans. Són, les 3 catalanes. I amb el Mae, Alonso, El nostre mànager. el nostre mànager. I, bueno, estem allotjats a una casa que ens ha aconseguit ell, gratis, no estem pagant res. I, bueno, avui hem passat la primera nit. No sé quantes més passarem. I fa moltíssima calor. Pues jo crec que estem a uns 65 graus. Bueno, per cert, quin lloc més guai. Bueno, i ja us anirem explicant més. Hosti, que feo. Aquesta nit què? Lately it's looking like everything perfect. Out the mud with it, I put the work and you can find me with a turf. Vip. Tot va començar en un dia que veïm, no? Que ens vam conèixer. I vam dir, quins xicots. Hòstia, tu. Quins xicots. Que començarà de fa molt temps, saps? Total, que
hem fet des de Tortuguero, bueno, la Fortuna, Tortuguero, sí, no? Però aviam, vam fer Tortuguero, Puerto Viejo. Dios mío, vaya video, bro, que ens estima. The last lap got it off of the passion. I keep it 100 on the dash now that we got us some traction slicks.